Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, volia fer una valoració positiva del contingut de la reunió des de la perspectiva de la UGT, perquè nosaltres el que li hem traslladat, les tres organitzacions, al president del Consell, ha sigut la necessitat de reimpulsar el diàleg social, el paper del diàleg social, que tan bons fruits ha donat històricament en la comunitat valenciana, i a partir d'ahir el compromís del president de la Generalitat és el de reprendre el treball de les distintes meses del diàleg social, recuperar aquesta normalitat postdana en l'àmbit del diàleg social i continuar treballant conjuntament amb els agents socials per a impulsar mesures que afavorisquen el benestar dels valencians i les valencianes. A partir d'ahir, ja s'ha comentat, n'hi ha un element fonamental, una proposta que nosaltres li vam traslladar al president Mazón, que era posar en marxa, avançar per a lograr un pacte per al progrés econòmic i social de la comunitat valenciana, i el que anem a fer a partir d'ara ja és entrar ja al detall d'aquest pacte. Ja vam tenir una primera resposta per part del Consell i anem a concretar. Avui hem concretat bàsicament el que seria l'estructura de treball per avançar en aquest pacte i concretar en aquest pacte amb un objectiu de que quant abans millor, però jo crec que en un objectiu temporal que parlaria de la primavera o en última instància abans de l'estiu, tinguem tancat aquest document que marca les línies estratègiques del que ha de ser la política del Consell, també un compromís de les organitzacions sindicals i empresarials per a garantir un futur i prosperitat per als valencians i les valencianes. És evident que qualsevol proposta política en l'àmbit de la comunitat valenciana i qualsevol mesura per a impulsar el progrés de la ciutadania valenciana, no només d'aquest govern, sinó de qualsevol govern, passa per disposar dels recursos necessaris. I per això avui li hem traslladat al president de la Generalitat una vegada més el suport de les organitzacions sindicals i empresarials a la reivindicació justa d'un finançament just per a la comunitat valenciana. Si obri una porta per a millorar el finançament autonòmic i concretament de la comunitat valenciana, veurem a veure. Però és evident que els ciutadans valencians i valencianes pateixen un infrafinançament des de fa molt de temps, que lastra la nostra prosperitat, que condiciona les polítiques que desenvolupa el Consell per a impulsar el progrés social, per a garantir el benestar social, per a mantenir els nostres serveis públics, i per això és fonamental que el conjunt de la societat valenciana, encapçalada per el president, el Consell, les organitzacions sindicals, empresarials, totes les forces polítiques, continuem exigint un model de finançament que d'una vegada per totes garantisca finançació justa per als valencians i les valencianes. A partir d'ahir anem a continuar treballant en l'àmbit del diàleg social des de la lealtat institucional. Som organitzacions propositives, evidentment serem crítiques quan tinguem que ser-los, però sempre amb un objectiu de construir i millorar la nostra societat. Moltes gràcies.